Hi ha tempesta, eh? Des que ens ha visitat aquesta nova col·laboradora, la Mariana Jaramillo, que serà amb nosaltres cada 3 setmanes per presentar-nos els enigmes, els misteris, coses i afers no resolts del nostre entorn. Escolta, en aquest programa passen coses rares, coses estranyes. El que no és estrany és en aquest tram de carrer Major saludar el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, perquè hem d'aprofundir en aquest Dia Mundial del Nen Prematur, d'aquestes dades que ara repassàvem a moda d'introducció. Ho volem tractar a carrer Major. A cada any, atenció, Adri, a Catalunya neixen 4.700 nadons prematurs. Doncs així és, i a més l'Hospital Joan 23 de Tarragona és de fet el centre sanitari de referència, no, de la província de Tarragona en nadons prematurs, amb una UCI neonatal que actualment pot atendre i aconseguir que se'n surtin prematurs de 22 i 23 setmanes de gestació. Per això avui hem volgut convidar i saludem a la mare Albújar, neonatòloga i coordinadora de la UCI de neonatal i pediatria de l'Hospital Joan 23. Hola, benvinguda. Bona tarda. I també l'Helena Mateo, infermera supervisora de pediatria. Bona tarda. Bona tarda. Ara avançàvem amb aquesta xifra. Cada any neixen entorn a 4.700 nadons prematurs a Catalunya i, de fet, la UCI neonatal de l'Hospital Joan 23 va atendre el passat any a 347 nadons prematurs. Sí, sí, sí. Com dèieu vosaltres, no? Un de cada 10 nens neix prematur aquí a Catalunya i nosaltres som el centre de referència de la província de Tarragona per atendre aquests nadons. Quan s'hauria de considerar un nen prematur? Quantes setmanes avança en aquest naixement? La gestació normal, els nadons a terme, són els que neixen a les 40 setmanes de gestació, més o menys, no? I es compten 15 dies abans, 15 dies més tard. Entre les 37 i les 42 són els nadons a terme. Tots els que neixen abans de les 37 setmanes són els nadons prematurs. Però com podem imaginar, no és el mateix néixer amb 36 setmanes, que gairebé ets a terme, no? Que amb 23 setmanes, que tu deies ara, no? Que ets molt prematur, molt immadur. És a dir, és un grup molt heterogeni de nadons que necessiten cures diferents en funció de les setmanes que tinguin i la patologia que tinguin. Clar, i en funció també d'aquesta durada anticipada, comportarà uns riscos uns altres. Evidentment, quan més prematur és un nadó, més riscos té, no? Neixen amb tots els òrgans formats, no? Que hi ha gent que ho pregunta, però tenen els pulmons formats? Sí, tots els òrgans estan formats, però funcionen de forma immadura. Quan més prematur és el nen, pitjor funcionen. Més ajuda externa necessiten, que és el que nosaltres els oferim a les unitats neonatals. A què es deurien aquestes circumstàncies, a que això succeeixi així? Doncs més del 50% de parts prematurs són de causa desconeguda. Alguns d'ells estan associats a infeccions que no donen clínica a la mare, no? Es troben bé igual, però sí que hi ha una infecció al líquid amniòtic o a la placenta que passa desapercebuda per la mare i que acaba provocant aquest part prematur. Això és la causa més freqüent, però també tenim causes relacionades amb malalties de la mare. Sobretot, podríem dir que una de les causes més freqüents és la hipertensió arterial materna, que acaba fent que el nadó no estigui bé o la mare no es trobi bé i això acabi conduint a un part prematur. I també les tècniques de reproducció assistida que fan que neixin bessons, trigèmins, no? Això també fa que hi hagin parts prematurs. I motius per part de la mare, també? Doncs això, patologia materna, no? Que acaba produint que la placenta no li aporti al feto suficient oxigen, suficient aport sanguini, no? I que els ginecòlegs detecten que aquell feto està en risc i que és preferible que neixi, encara que sigui prematur, a continuar dins aquest úter que no li aporta tot el que necessita. No obstant, si serien causes causades per la mare, no hauria de tindre sentiment de culpabilitat, perquè... No. Ni per causa desconeguda ni per causa de malaltia de la pròpia mare, no? Però sí que és un sentiment que veiem molt en les mares de nens prematurs, no? Doncs recorden, ai, aquell dia potser vaig caminar massa o potser vaig menjar no sé què que va fer que, no? Que el pare es desencadenés, no? És un sentiment que veiem molt, però que no hauria de ser, com tu molt bé dius, no? Senyora Mateo, quina és la seva experiència també en aquest camp? Pues yo llevo como supervisora de enlace del servicio solo en los 12 años y estoy allí pues de control de las enfermeras y mi experiencia es, el aporte que yo puedo hacer es al control de enfermería, a que la enfermería esté lo suficientemente preparada para dar este apoyo, estos cuidados a estos niños y el apoyo a los padres, lo que necesiten. Eso es prácticamente más o menos en una muy resumida mi función.
Que ara dèiem precisament que l'Hospital Joan 23 és hospital de referència en aquest sentit. Això com s'aconsegueix? I quins serien els requisits o els motius que ho fan així, que sigui així? Bueno, nosaltres som referència perquè som els únics que tenem totes les setmanes de gestació, no? Hem dit que prematur és tot el que neix per sota 37 setmanes, però podríem diferenciar el grup de prematurs extrems, que són els que neixen per sota de les 28 setmanes. Aquests són els més prematurs. Aquests som l'únic centre de la província de Tarragona que tenim l'aparatatge i els coneixements i el personal per poder atendre aquest grup de pacients tan concret, diguem. Senyora Albujar, senyora Mateo, quan hi ha el cas d'un naixement d'un nen o nena prematur, quina mena de protocol, si es pot dir d'aquesta manera, s'activa? Què és el que passa en aquest cas, doncs, a l'Hospital Joan 23, aquesta referència d'aquí de casa nostra? Què és el que succeeix? Per on passen els pares que, doncs, els manté també amatents de tot el que pugui passar en els dies següents al naixement del seu fill o filla? Bueno, tot comença, depèn una mica de si el part és precipitat o ja està previst, no? Nosaltres, si ja està previst que aquell nen neixi prematur i la mare està ingressada a la sala de ginecologia, el que intentem fer sempre els neonatòlegs és anar a conèixer aquesta família, no? A parlar amb ells abans de que es produeixi el naixement, no? Explicar-los què farem, què esperem, perquè ells també es vagin fent una idea de tot el que els espera un cop el seu fill hagi nascut. Això és la situació ideal, no? En què tinguem temps suficient per començar a preparar aquesta família pel que suposa el naixement d'un nen prematur. Si això no és possible i ens trobem ja directament a sala de parts amb aquesta família, evidentment també parlem amb ells, no? Però tot és més precipitat, més ràpid, tenen menys temps per poder assimilar tota la informació. I el que sí que en tots els casos s'estableix, doncs, és un equip, no? Format per neonatòlegs i per una infermera de la unitat neonatal, que som els que rebem el nadó a la sala de parts un cop ha nascut. Estem allà ja preparats amb tot el suport que pot necessitar, no? Pues, per exemple, en aquests nadons que parlàvem ara amb exprematurs, no? Una de les coses que més els hi pot afectar és la pèrdua de calor, no? Doncs allà a sala de parts ja tenim la sala de parts a la temperatura adequada, tenim preparades unes bosses de plàstic amb les quals emboliquem aquests nadons perquè no perdin gens de calor, no? Un gorret per posar-los al cap quan neixen, no? I l'altra cosa que sempre necessiten aquests nens tan prematurs és suport respiratori, no? Els pulmons és un òrgan que més ens preocupa els primers dies de vida, no? És un òrgan molt immadur i que necessita del nostre suport, i ja tenim, quan neixen, ja tenim preparat un aparell que ens serveix perquè aquest nen, ajudar-lo a respirar amb tot el que necessiti, no? I de la sala de parts, després, quan el tenim estabilitzat, quan l'hem ajudat suficient, respira bé i està estable, doncs el posem en una incubadora de transport i el traslladem a la nostra unitat neonatal. Tot això, ja us dic, els neonatòlegs, la infermera neonatal, amb tot ja preparat abans de que neixi. Vostè ara ha dit una paraula, jo me l'he notat perquè no marxés del cap, assimilar, la família ha d'assimilar. Suposo que això és el més complicat, a banda de la tasca que vostès com a professionals, doncs, també tenen a l'hora de que aquest nadó vagi, mantingui aquesta calor, pugui ser traslladat a la UCI, pugui estar en la incubadora, però assimilar. Quina paraula tan contundent, no? Al davant d'una situació com aquesta que no deixa de ser dramàtica, no sé si ho podem dir d'aquesta manera, ja estan d'acord. Bueno, és una situació dura, no? I nosaltres tenim molt clar, tots els professionals que treballem a les unitats neonatals, que nosaltres tractem aquell pacient, aquell nen prematur, però que no únicament el nostre pacient és el nen prematur, no? Sinó que és tota la seva família, no? I que hem de cuidar tant el nadó com a la família que l'acompanya, perquè és molt important pel nadó que la seva família estigui bé, que el pugui acompanyar, que el pugui tocar, que es pugui vincular amb ell. I sí, és una situació que s'ha d'anar assimilant a poc, no? Moltes vegades ja hem dit que és una situació, pues, que apareix així de cop i volta, que ningú s'ho esperava, no? I ningú s'espera tenir un fill prematur. És com un xoc, no? Que viuen en primera persona els pares i que a poc, no? Nosaltres els intentem ajudar, però són ells els que han de fer la feina, no? D'anar assimilant aquesta nova situació, i nosaltres els intentem acompanyar en tot el que podem i ajudar en tot el que podem, però sí, és una situació de xoc moltes vegades.
Per tant, entenc que no es pot preveure durant l'embaràs, sorgeix de forma inesperada. Alguna vegada sí, no? Sí? Pues sí, pues lo que dèiem, no? Si la mare té una patologia i arriba i, no? I pues, ja es va tractant al llarg de l'embaràs i arriba un moment en què els ginecòlegs diuen pues ara el millor que podem fer és doncs, que el nadó neixi. Pues això es pot preveure, no? Però moltes vegades no, són senyores embarassades que arriben i amb contraccions que no es pot frenar aquest part que està avançant i que es produeix el part. Uh-huh. Ara comentàveu aquesta situació, no?, que heu d'afrontar tant, sobretot els pares. Vosaltres com els hi feu entendre, com els hi expliqueu? Bueno, és qüestió d'acompanyar-los molt, no?, de donar-los la informació mèdica, no?, del nen pues, segurament necessitarà una màquina que l'ajudi a respirar, necessitarà un suero, no? Això si ho podem fer abans de que neixin, no?, ells ja assimilen, visualitzen uh-huh. aquesta situació, no?, i d'anar-los acompanyant en el dia a dia, no? Nosaltres reivindiquem des de ja fa temps, no?, que totes les unitats neonatals haurien de tenir un psicòleg, no?, de presència física allà per poder ajudar a les famílies, però també als professionals. Nosaltres som neonatòlegs, infermeres de la unitat neonatal, no? Podem ajudar aquestes famílies, animar-los, recolzar-los, donar-los la mà, no? Però qui verdaderament els pot ajudar seria un professional que en aquestes situacions de xoc, no?, doncs, pogués estar al seu costat sempre que ho necessitem, no? I des d'aquí també aprofitem per reivindicar, no?, aquesta figura del psicòleg a la unitat neonatal que pensem que és molt important. Abans, quan començàvem, fèiem referència a unes xifres. Jo explicava en la introducció d'aquesta tercera hora 7 de cada 100 naixements s'avancen, que ho fan abans de les 37 setmanes, que el percentatge de naixements de nens i nenes prematurs es manté en unes xifres similars aquests últims anys al país. Dèiem també que es tracta d'uns 4.700 nadons prematurs, que amb tota la bona feina i el treball que s'està fent a l'Hospital Joan 23 de Tarragona com a centre sanitari de referència, és que s'ha aconseguit que puguin haver-hi prematurs amb 22 o 23 setmanes de gestació que se'n surtin. Parlem sempre de casos d'èxit o gairebé sempre de casos d'èxit quan fem referència a un nadó prematur? Amb la immensa majoria sí, no? Perquè la major proporció de nens prematurs no són aquests prematurs extrems dels que estem parlant, no? La supervivència depèn molt de les setmanes de gestació. Quan més prematurets, no?, els nadons de 23 setmanes, tenen molta menys probabilitat de supervivència, no? Són els més delicats, aquí està establert el límit de viabilitat, no? I a part de supervivència sempre hauríem de parlar també de supervivència amb qualitat de vida, no? Nosaltres volem, nosaltres i les famílies, no?, volem que els nadons sobrevisquin, no?, però no hem d'oblidar que volem que sobrevisquin tenint una vida el més normal possible, no? I aquí està el límit, no? Les 23 setmanes és el punt que han establert les societats espanyoles de neonatologia de viabilitat. A partir de 23 setmanes nosaltres ajudem a l'estabilització d'aquests nadons i els reanimem, no? Però tenint en compte que aquests nadons més prematurs tenen probabilitat o tenen un índex de mortalitat i també tenen un índex de supervivència amb seqüeles. Uh-huh. Volíem destacar, com dèiem, aquest Dia Mundial sobre els nadons prematurs. Vosaltres des de l'hospital també ho vau celebrar la passada setmana amb una jornada per donar precisament, suposo, visibilitat. En què va consistir? Quin balanç feu? Pues estuvimos... hicimos una información de la Asociación de Son Prematurs, pusimos en el hall del hospital, y luego por la tarde me presentaron un cuento, que es un cuento que hicieron unos padres de un niño, una niña prematura, que es Mariona y la Capsa Mágica. Nos presentaron el cuento que hace 7 años que nació la criatura, y desde entonces estaban haciendo el cuento este, nos lo vinieron a contar, y después hicimos una merienda. Coca con coca para los críos que vinieron, muchos prematuros, exprematuros, a oír el cuento. Y después hicimos la merienda con ellos. En eso consistió nuestro día. Suposo que un exemple com aquest del conte també ajuda, no?, a altres pares, a altres famílies en aquest sentit. Ajuda bastante. Simplemente con el hecho de que vinieran los padres a relacionar entre ellos, se van contando sus experiencias, les ayuda mucho entre ellos. Doncs ara parlarem amb l'associació Som Prematurs que feia referència, perquè vau signar un conveni recentment, fa un any, no? Hace un año, sí. Signamos el convenio en el que viene una voluntaria todos los martes por la tarde, que se está allí con los padres, está apoyándolos, están ayudándolos,
Y si hay alguna gestante que tenemos en la planta de ginecología, también pasa a hablar con ellas para darle información o simplemente el hecho de hablar un rato con ella y contar sus experiencias. Y bueno, la verdad es que ayuda bastante, ayuda muchísimo. Quins són els casos habituals que us trobeu? Suposo que de diversa manera, no? Sí, hi ha una mica de tot, no? Hi ha, pues, per sort, molts dels, el que dèiem abans, no? Molts dels nadons prematurs no són prematurs extrems i tenen pocs problemes, diguem, poca patologia i tenen una alta taxa de supervivència, però també tenim els casos de prematurs extrems, no? Amb molta patologia o famílies que han de passar per, no? Per moltes alts i baixos en la seva estada a la unitat neonatal i que els hem d'acompanyar i són prematurs, ens ajuda a fer-ho. Ara fa un momentet parlàvem d'aquesta entitat, Som Prematurs, que ara fa uns quants dies, juntament doncs, amb els seus protagonistes, van presentar aquest conte a les instal·lacions del Joan 23 per poder compartir experiències, per fer que una situació complicada, difícil, que de vegades inicialment sembla que costi de superar, sigui una miqueta més lleugera per aquelles famílies que la pateixen, i ara els donarem veu. Moltíssimes gràcies avui a la Mar Albujar, neonatòloga i coordinadora de les UCIs de Neonats i Pediatria de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, i també a l'Helena Mateo, infermera supervisora de pediatria, per haver-nos acompanyat aquesta estoneta en directe a Carrer Major. Gràcies a vosaltres.